El protagonista de Biblioficcions d'avui és catedràtic de Llengua i Literatura catalanes. La seva primera feina va ser com a professor de Filologia Hispànica a Palma. És un home creient, està casat i és pare i avi. És poeta, narrador, crític literari i traductor. Entre poesia, narrativa i teatre, té més d'una vintena d'obres publicades i ha obtingut nombrosos reconeixements, entre els més destacats, el Ramon Llull. Ara gaudeix, al costat de la seva esposa, Roser, d'una recent estrenada jubilació. Un temps exquisit per dedicar-se a les passions que sempre l'han acompanyat. És el moment de demanar-li a Pons què li aporta la lectura. Sobretot coneixement i plaer. Sempre vaig intentar fer veure als meus alumnes que la cultura és un plaer. Pessoa diu que la literatura, que qualsevol tipus d'art, demostra que no en tenim prou amb la vida i, segons Proust, l'única vida realment viscuda és la literatura. Llegim per viure més vides, per tenir més experiències, per sentir, per percebre, per conèixer, per descobrir. La lectura és una aventura. Un llibre és un amic i una bona lectura és un massatge en el cervell. En el Quixot hi ha una escena en què cremen llibres i Cervantes escriu: «Válgame Dios, dijo el cura dando una gran voz, que aquí está tirante el blanco», és a dir, tirant-lo blanc, s'obra de Joanot Martorell. Diu: «Dádmele acá, compadre, que hago cuenta que he hallado en él un tesoro de contento y una mina de pasatiempos. Si hi ha un llibre s'hi pot trobar tanta cosa, no està gens malament». Jo, abans que poeta, abans que escriptor, som un ésser humà, una persona que vol ser bona persona, i si vaig començar a escriure és perquè vaig llegir molt, encara llegesc molt, sempre he tingut vocació d'estudiant i d'aprenent, i és important llegir bons llibres perquè un llibre és bo si fa escriguera. Escriure és la meva forma de compromís amb el món. Com va dir Camus, escriure no és un passatemps solitari, sinó un mitjà per commoure el major nombre possible de persones. I en això estem, en commoure. Tenc un lema que diu: si no emociona, no funciona. I el que m'agradaria és contribuir a salvar la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra terra i, sobretot, humanitzar més la vida i poetitzar més el món. La vida en general, la vida en tota la seva complexitat i tot el seu esplendor. Com també va dir Camus, mai no he escrit res que no estigui relacionat més o menys amb la terra on vaig néixer, perquè el meu referent sempre ha estat Menorca. La biblioteca pública per jo és un espai màgic, és la cova dels tresors, és una porta oberta i gratuïta a l'humanisme, és un immens i generós regal, però no podem oblidar que perquè un llibre visqui necessita un lector. M'enduré 3 llibres. Un pels meus nets, que tenen 2 anys i mig, però jo ja els hi vull inculcar l'amor i la passió pels llibres. Es diu La Taza i té uns dibuixos preciosos que comentarem junts. M'enduré una obra de teatre que es diu Incendios i és d'un autor libanès que m'interessa molt, Wajdi Mouawad. I després m'enduc un llibre de filosofia de Daniel Klein que es diu Mis viajes con Epicuro, que sembla ser que és una guia feta a partir de textos que van de Plató a Nietzsche per arribar a ser vell i feliç. Trob que a l'edat que tenim, això ja comença a ser important. Pons no en té prou amb un llibre. Pensa en el seu gaudir i en la satisfacció de transmetre als seus nets, com ha fet sempre a la vida amb els seus alumnes, la passió per allò que va aprendre de Proust, que l'única vida realment viscuda és la literatura.